noi, un xicot de Girona que us segueix i que fa... sempre parla bé de vosaltres, vam anar un dia a dinar. I la meva sorpresa no és que només parlés bé de nosaltres i ens llegís, sinó que ell també investigava. I aleshores l'any passat, els que vau venir, doncs si hi éreu, vau poder seguir, i si no, a través de les filmacions que tenim al web, vau poder veure o seguir a la conferència que va fer aquesta, l'Anglaterra catalana. Bàsicament, des del segle XII, em sembla que era fins al segle XIX, també, no? L'any passat, Sí. Sí, era això, el catalans d'Anglaterra, bàsicament. Però el títol era l'Anglaterra catalana del segle XII al XIX, perquè realment, ja n'havíem parlat d'això, que cal recuperar el concepte de l'Anglaterra catalana. No és que l'Anglaterra sigui la catalana del Principat de Catalunya, no, sinó d'aquest allò que abans comentava, aquest substrat catalànic o catalàunic del qual nosaltres no ens he sentit vinculats, perquè són els aquitans, o són els tolosencs, o són els borgonyons, o són els nissars, els marsellesos, són francesos, o són carolingis, però nosaltres sabem que darrere de sovint un duc d'Aquitània hi pot haver un vincle amb la casa de Tolosa, i la casa de Tolosa i la de Barcelona sí que sabem que és la mateixa casa. Sovint també sabem que aquests pirates dels vikings, aquests corsaris vikings, doncs ara fa poc gent suspecta de pseudohistòria com el Marc Pons ha explicat que tiers o oncles dels comtes de Barcelona eren vikings. Per tant, el casal de Barcelona està íntimament relacionat amb els vikings. Serà potser per això que els vikings i els catalans tenim les naus amb terres vermelles i grogues? Bé, total que ell va començar a investigar, que tenia aquest any li va dir allò dels anglesos, ho pots continuar estirant, això de la Catalunya anglesa? Tinc una cosa millor. Doncs tens una cosa millor. Em sap que em diria la Rússia catalana, no? Que també s'hauria d'investigar, o no ho sé, alguna cosa així. No, i tinc una cosa millor que és la vinculació. Podem demostrar que els Rockefeller són els Rockefeller. Això es pot demostrar. Ara us ho explicaré. Bé, això he vist per internet que ha causat sorpresa que es pogués establir un vincle entre el Rocafull i el Rockefeller. Potser a Catalunya sí, però a França és una cosa molt habitual i fa molts anys que s'especula amb aquesta relació i sobretot als Estats Units, perquè els Rockefellers als Estats Units són, la gent dels Estats Units saben que són una família molt poderosa. De manera que no són indígenes dels Estats Units, per tant diuen són blancs, per tant han de venir d'Europa, i llavors a Europa ells havien buscat una família que fessin més o menys el que estaven fent ells ara, però arreu del món. Llavors, per exemple, un cas, no? O sigui, és important que sovint al buscar temes d'aquests acabem o ens acusen d'entrar a la teoria de la conspiració. La conspiració és un cul-de-sac, allà hi entra tot. És a dir, si els diaris no diuen això, per tant, no pot ser conspiració, no és vàlid, no? Però sí que molta gent important dels Estats Units i de França s'hi han dedicat a trobar-ho. Llavors, per exemple, la família Rocafull, o sigui, Rocafull és com ho diem en català. Llavors, a França han adaptat el cognom al francès. Llavors, la família Rocafull actual de França, hi ha alguns que accepten aquest lligam amb els Rockefellers, altres que diuen que és completament mentida, altres encara diuen que els Rockefellers es volen ennuplir, com si això els hi calgués ennuplir-se. Llavors, per exemple, per posar un cas, no? Això és un article del New York Times de l'any 1977. A la tercera línia veieu aquí que diu Ties are also suggested to a French branch in Rocafull. És a dir, que s'han suggerit lligams amb la família francesa del Rocafull i el Rockefeller.
Doncs el New York Times, volguem dir que no hem d'anar a la teoria de la conspiració, sinó que també hi ha diaris seriosos com el New York Times, tot i que l'article té molta broma, doncs és una cosa com popular, no? En aquest món. Llavors, abans d'entrar en matèria, només això, en català, aquesta família, l'europea, en diguem Rocafull, en francès ho han adaptat Rocafull, no sé com es pronuncia, potser la segona versió és la millor, Rocafulla, i l'original se suposa és en occità, que és Rocafull. Això l'any passat ja ho vaig dir, que d'on venia aquest cognom. Rocafulla es refereix a una planta que d'una roca fa fulla. Aquesta planta és la ginesta pilosa. La ginesta pilosa en occità es diu genest pilosa i per tant tenim dues grans famílies que són la família planta genest i la família planta pilosa. Això, per exemple, en el cas de planta pilosa, un historiador català va decidir que volia dir tenir pèls a la planta dels peus. No sé quin mètode científic va fer servir, per mi és una planta, això, no? Això ho dic per una cosa, no? Que la família Rocafull és molt difícil d'atrapar aquí a Europa. És la mateixa, planta genet, planta pilosa i Rocafull és exactament la mateixa família. Passa que si ho busqueu, el primer plantagenet diuen que era un anjou, l'any passat ja ho vaig explicar-lo, que en tot cas Guillem el Conqueridor, el conqueridor d'Anglaterra, ja ho era un plantagenet, precisament perquè havia agafat una ginesta pilosa de terra, l'havia posat al casc i abans d'entrar a Anglaterra va dir que aquesta planta el representaria, perquè d'allà on no hi ha res volia crear bellesa, és a dir, si anés d'una roca i fa una fulla maca, que és una fulla groga, doncs volia que es representés, és a dir, estava ben dient que era un símbol heràldic propi. Llavors, anem als Estats Units, mirem els Rockefellers, aquí tenim l'avi i el net, l'avi en John Davidson Rockefeller i el seu net en David Rockefeller, que podria haver sigut el més mediàtic de la família. Llavors, els Rockefeller, ells han volgut fer una història pròpia de perfil molt baix. És a dir, eren uns estrangers pobres d'Alemanya, van haver d'emigrar als Estats Units, pobrets, no? I llavors l'avi aquest encara hi era a la granja. Encara eren grangers i llavors el que feia era llegir la Bíblia amb la seva mare. I un dia va tenir una idea, que va ser comprar petroli. De manera que el 90% del petroli del món era seu. És una història molt maca, no? Però si la mirem d'una altra manera, dius, no, tu el que vas aconseguir és que el món funcionés a través del teu petroli. No? Això és el que van aconseguir. Llavors, aquest senyor va crear, per exemple, la Societat de Nacions, que és el precursor de la ONU, que és ja el germen d'un govern mundial. Llavors, no hem d'anar al món de la conspiració, sinó simplement, per exemple, si anem al YouTube, veurem en David Rockefeller amb la seva cara i la seva veu dient, el meu objectiu és crear un govern mundial. Llavors és molt curiós, no? De dir, una família de grangers pobres que arriben als Estats Units resulta que es troben amb la força de crear un govern mundial, de crear organitzacions mundials, de per exemple, crear diner. És a dir, són banquers, els banquers comercials compren i venen diners. Aquesta gent els creen, els fan, tenen la màquina, no? I llavors això no pot ser, potser hi ha gent que hi creu en l'escala social. O sigui que havíem progressat des del no-res, com per exemple en George Washington, que també era fill de grangers pobres, no va poder anar a l'escola, però en canvi era una patum. En Ramon Llull també, que de fet és el filòsof d'aquesta gent, en Ramon Llull també era una família pobra, va anar a Mallorca, i el Ramon es veu que era molt trempat, que tenia 14 anys, i el rei Jaume I doncs, el va agafar. Bueno, sempre són històries així. Però és clar, això als Estats Units no s'ho creuen. No? Per això buscaven una família o una idea a Europa que s'acoplés amb el que ells estaven fent. És a dir, és una forma global d'entendre el món. Ells creen aquestes associacions, per exemple, l'ONU, que ja n'he parlat, la crea en David Rockefeller amb uns terrenys seus i ell paga l'edifici de casa seva a Nova York. No? I llavors això és el germen del govern mundial. També ha creat la Comissió Trilateral i ell ho ha dit. O sigui, el món de la conspiració dirà el que vulguin, però en David Rockefeller, amb la seva cara i la seva veu,
no s'han amagat mai. Un govern mundial. Un govern mundial fet de banquers dels que creen els diners, no dels que els compren, banquers i tècnics. I això encara ho veurem en vida nostra. Llavors, clar, si tirem enrere en el temps, ja dic, és complicat això a vegades, com estem fora gairebé del món acadèmic. De fet, jo no soc historiador perquè em puc dir el que doni la gana, no? Llavors, la investigació és una altra, no? És dir, és buscar qui era abans a Europa que tenien aquest interès, per exemple, de crear una associació a nivell mundial, o que eren banquers, per exemple, banquers de fer diners, guerrers, també. Aquesta organització, simplement, després ho veureu millor, era l'Orde del Temple. El que passa és que l'Orde del Temple figura que va desaparèixer fa molt de temps. És curiós, no? Si analitzeu l'Orde del Temple i el temps modern, sembla ben bé una continuació. Llavors, per exemple, l'AVI tenia el 90% del petroli del món amb una empresa que es deia Standard Oil. Llavors, l'any 1917, al Nadal, quan tots els parlamentaris eren gairebé de vacances, es va aprovar una llei contra Standard Oil. De manera que la família Rockefeller van dir ens han tret el negoci del petroli. És això, sempre fan veure que té un perfil baix. Però de Standard Oil va sortir Shell, Texaco, British Petroleum, etc., un piló d'empreses, que eren societats anònimes. De manera que dius, una societat anònima de qui és? És anònima. Estigues al fil i mai hi arribes. Però fa tot just 3 anys els Rockefellers van dir renunciem al negoci del petroli. Dius, bueno, ja us l'havien tret l'any 1917, no? Si anem a l'Orde del Temple, aquella antiga, l'Orde del Temple, de fet, desapareix i es creen tot d'ordes, com l'Orde Montesa, Calatrava, l'Hospital, etc., són el mateix, no? Shell, Texaco, etc., que tenen les possessions del mateix Orde del Temple. Dius, quina casualitat, no? Les dues coses. Llavors, per exemple, a Washington hi ha aquest... Això està darrere de la Casa Blanca. Un temple que es diu House of the Temple. És de l'any 1908. House of the Temple, o sigui, de l'Orde del Temple. I aquí hi ha el 33 grau dels ritus escocès de la maçoneria. No? Bueno, era per fer això que sovint, si hi ha dubtes, podem anar al passat i veure com coses que es volien fer al passat, aquesta gent ho ha fet. No? Això no demostra que siguin els mateixos, però sí que almenys la filosofia de fons és la mateixa. Llavors, anem a la història que ens expliquen els Rockefellers. Ens expliquen que ells venen de Neuwied, que és una població d'Alemanya. Neu, si no m'equivoco, és nou, per tant, en algun moment de la història aquesta ciutat va ser nova. Quan? Doncs quan milers d'hugonots francesos hi van anar. De quin lloc de França? No ho sabem. Aquí he assenyalat amb una fletxa exactament el lloc on està Neuwied. Això va passar, o sigui, aquests hugonots d'algun lloc de França, en principi no el sabem, si eren del nord de París o si eren de més avall o d'on fos, es van anar a refugiar fins allà, molt lluny. I si ho mirem més a prop, potser ho entendrem millor. Aquí veiem Neuwied, que és allà, i aquí Coblença. Veieu que el nom està en català? Jo tinc el Google Maps que me posi els noms en català, i si no, en la llengua original, i al sortir Coblença dius quina relació hi pot haver hagut entre Coblença, que és Koblenz en alemany, i Catalunya. Doncs curiosament a Coblença hi havia l'Orde Teutònica del Temple, és a dir, la sucursal de l'Orde del Temple per allà dalt. L'Orde del Temple podríem dir que es va crear a la Ruerga, que és una zona, ara es diu Aveiró, és una zona, diguem-ne, del Pirineu de Catalunya, està un parell d'hores en cotxe, i hi ha casos curiosos com, per exemple, en Giscard d'Estaing, que havia sigut president de França, és de la família d'Estaing, de la Ruerga, però en canvi va néixer a Coblença. I quan li preguntàvem, com és que has nascut a Coblença? Deia, bueno, clar, hi havia la guerra i els meus pares s'hi van refugiar, deia, però com és que has anat a Coblença exactament, no? I és molt curiós, un cas d'una família molt coneguda de la Ruerga que neixen on hi havia l'Orde Teutònica del Temple, no? Com si encara la relació entre Coblença i la Ruerga encara es mantingués, no? Llavors, quan aquests hugonots
van arribar a Neuwied, just al costat de Coplença, són 2 hores a peu, estan a tocar. Doncs llavors ja comencem a veure les maniobres d'aquesta gent, les maniobres sempre, no? O sigui, hi ha una manera d'actuar que sempre l'anem veient. Aquí, això era un estat de Rim-Palatinat, el primogènit era l'hereu, i quan arriben els hugonots, resulta que el segon germà, discuteix la primogenitura al seu germà més gran. De manera que tots dos es barallen i ofereixen, en aquests que han arribat nous, tots aquests hugonots, els ofereixen el que vulguin. I una de les coses que aconsegueixen els hugonots és precisament que hi hagi aquí llibertat de culte. Això és una cosa que és coneguda aquí baix, sobretot a València, però per allà dalt era una raresa. Encara que no vol dir res, si anem als Estats Units, sabeu que hi ha un piló d'esglésies als Estats Units. Doncs el gran finançador d'aquestes esglésies, no és cap secret, i era en David Rockefeller. És a dir, com si fossin gent que tot arreu on van, llibertat de culte, llibertat de culte. Ens faltaria una cosa a Neuwied, abans de marxar-hi, que és mirar l'escut de la ciutat. L'escut és aquest. Val? Això, a ulls d'un català, dius, bueno, això són les 4 barres. No? Els 4 pals de la bandera, si vol conjurar l'ocellot aquest no sé quin és, i després aquesta creu, en podem dir que és la creu de Sant Jordi, o també la creu de l'Orde del Temple. No? Això potser algú dirà, no? Aquestes 4 pals ve d'una família Hohenzollern o el que sigui, no? Però, bueno, per un català dius, això, de fet ja ho havia explicat exactament, no l'any passat, no, un altre cop aquí a l'institut, que aquesta bandera, la nostra, segurament és de la família Rocafull. És una manera d'identificar-se d'ells. Ara és més difícil de demostrar. Fem-ho d'una altra manera. Anem a buscar, anem a Nova York, al Museu dels Claustres. Aquest museu és fundat per la família Rockefeller. Això és a Nova York, o sigui, tot això està reconstruït, sembla romànic, això és fet més recentment. Al Museu dels Claustres, de fet de claustres n'hi ha 2 de sencers, n'hi ha un tercer que és de tot de claustres diferents, n'han fet un tercer, aquest no importa, són els altres 2. S'articula a través del claustre de Sant Miquel de Cuixà. No? En principi, dius, bueno, el podien comprar. De fet, ells no el van comprar directament. Va haver un escultor, va comprar el claustre aquest i un altre, i els va instal·lar a Nova York al pati de casa seva. O sigui, un senyor que tenia un pati immens a Nova York, una fortuna. I un dia els Rockefellers van passar per allà i diuen, mira els claustres, els comprarem. És a dir, que sembla que no tingui cap mena de relació una cosa amb l'altra. Però és clar, Sant Miquel de Cuixà s'ha considerat molt sovint el monestir fundacional de Catalunya. No? Potser és més és aquest claustre, no? Potser és més interessant l'altre claustre, que és el de Sant Guillem del Desert, que també el tenen ells, l'original. Sant Guillem del Desert és Occitània, i no sé si heu estat, per arribar-hi s'has enclotat en una vall llarguíssima, que només hi ha el riu i la carretera, i al final de tot hi ha el monestir de Sant Guillem del Desert. Aquest monestir el va fundar Sant Guillem de Gerona, o Sant Guillem de Tolosa, i la idea era Sabadell no és perquè fos un desert d'arbres, sinó perquè era un desert d'ànimes. Llavors, és molt curiós, si seguiu la família Rocafull a l'altra banda, perquè els historiadors francesos parlen molt diferent d'aquesta gent que no pas nosaltres, no? Doncs quan troben un personatge que no saben ben bé qui és, si troben el testament, de seguida saben si és un Rocafull o no. Per exemple, és el cas de Sant Fulcrà de Lodeva. Lodeva és un dels pobles que Jaume I no va renunciar, quan va renunciar a tot Occitània, no va renunciar a Lodeva. Llavors a Sant Fulcrà deien, de quina família és aquest senyor? Al veure el testament tenia un castell del Rocafull, i dius, bueno, si és un castell és possible que sigui un Rocafull. Tenia 2 masos, el que després va ser Montpeller, després en parlarem d'això, que els va deixar a les seves germanes, i després va deixar diners al monestir aquest de Sant Guillem del Desert. I amb això ja els francesos ja ho tenien. Si deixes diners a Sant Guillem del Desert, ets un Rocafull, perquè això era de la família Rocafull d'aquella banda, no? I dius, quina casualitat que el claustre el tinguin el Rockefeller. Quan dius, ells han intentat al màxim de dir no hi ha cap mena de relació entre
una família i l'altra, i dius, sí, però és molt curiós, que el claustre que era de la família Rocafull el tingueu vosaltres, no? Ja he dit abans que els Rocafull actuals, alguns diuen que els Rockefeller es volen ennoblir fent referència a aquesta família Rocafull antiga. De fet, ja que són, els Rockefeller ja ho sabien, això. O sigui, posant que ells eren grangers alemanys pobres. Algun dia van sentir campanes de que podien ser el Rocafull, llavors van llocar 4 historiadors per veure si era cert o no. I aquests 4 historiadors van anar a França, no un, 4. Amb un potser en feien prou, no? Van anar tots 4 i al tornar van dir no hi ha cap mena de lligam. De manera que això la Fundació Rockefeller ho va arxivar i no s'ha parlat mai més. Però clar, si remeneu en el món francès, quan parlen de la família Rocafull, és molt curiós, quan travessen el Pirineu, diuen, i llavors van anar a Espanya. I dius, què hi van anar a fer a Espanya? Bueno, van anar a Espanya, però que van anar a parxelar-ho a fer de quiris, o què van anar a fer, no? Doncs és com un bloqueig, no? Tot el que va passar a Pirineu cap avall no en volen saber res. De manera que, encara que sigui una intuïció, dius, aquests 4 historiadors, el que van fer va ser esborrar les traces que podien lligar una família amb l'altra. De manera que a aquesta banda del Pirineu, que és on estem nosaltres, aquestes traces encara les veiem, perquè aquests historiadors aquí no van venir. Val? Seguint en el Museu dels Claustres, hi tenen 5 tombes, només 5. Les tenen totes en una sala. Aquestes tombes són els comtes d'Urgell, Armengol VII, Armengol IX, Armengol X, Àlvar de Cabrera i la seva dona Cecília de Foix. I aquestes tombes estaven en 2 monestirs diferents. És a dir, aquelles excuses de dir no, clar, he comprat aquest claustre perquè Sant Miquel de Cuixà estava abandonat, em sabia greu, no? Això de Sant Canyet del Desert, bueno, clar, estava abandonat, ho he pogut comprar. No, és que aquesta tomba me l'he trobat en un monestir. Aquí hi ha una intencionalitat. Si vas a buscar tombes dels Urgells a diferents monestirs. El lligam que hi pugui haver entre aquests armengols i aquells Rocafull antics, bueno, algú altre el sabrà trobar. Jo de moment no l'he trobat per això. Però és molt curiós com aquests armengols són templers, com també ho havia sabut en Jaume I, i s'expandeixen igual que l'ordre del temple a la península. És a dir, avançant cap a la zona d'Extremadura, des de Catalunya, travessant Aragó, etc. No? I dius, bueno, és un camí paral·lel. La família Rocafull, que era de la Rouergue, doncs eren templers, per tant eren banquers, per tant eren guerrers i tot això, no? I els Urgell o eren els mateixos o eren els seus socis, no? I llavors te tornes a trobar això, no? La intencionalitat dels Rockefellers de comprar aquestes tombes, seran família seva. Bueno, ja que estem amb tombes, anem a mirar una altra, és molt propera aquí. Això és el Poblet, és l'any 52, segur que coneixeu els personatges. Aquí hi ha un senyor vestit de militar que està com així emocionat, una senyora, la Collares, i a darrere veig l'home ocell, que és el senyor Carrero Blanco. Doncs aquesta gent el que van fer va ser anar a la catedral de Tarragona, on hi havia les despulles de Jaume I, el conqueridor, i en solemne processó les van traslladar al monestir de Poblet, que és on havien d'estar, no? Això no s'ha entès mai, no? Com és que en Franco tenia aquest interès? S'ha pensat, volia fer un favor als catalans o coses així, no? No s'ha entès mai. El cas, per exemple, el portal de La Vanguardia de l'endemà, és més llarga, només aquí es veu un tros, no? El cas curiós és que l'any 50, és a dir, 2 anys abans, el senyor David Rockefeller va anar a Madrid, també va estar a Navarra, a Sevilla, etc. Va estar 6 setmanes. I se'n van dur un noi jovenet que es diu encara Juan Carlos de Borbón i Borbón, se'l van dur a Nova York a ensenyar-li com funcionava la banca. Llavors, després que en Franco fes aquest trasllat de la tomba d'en Jaume I, es va fer una comissió entre l'estat espanyol i els Estats Units que acabaria desembocant en aquesta abraçada famosa d'en Franco i Eisenhower. Pel camí, Espanya va rebre mils i mils de milions de dòlars
de fet s'havien de retornar, va entrar a l'ONU, va aparèixer la Coca-Cola, les centrals nuclears, el turisme, etc. No? Llavors, establir una relació entre aquest homenatge que fa en Franco, entremig d'aquesta, diguem-ne, d'aquest diàleg amb els Estats Units, amb en Rockefeller, que ve expressament a Madrid, i tot plegat, jo em sembla que no és gens agosarat, no? Ara ho miraré amb això. Una curiositat, aquest senyor Eisenhower, de fet, és de família alemanya, o sigui, els seus ancestres eren alemanys i eren de Neuwied, que és aquell lloc d'on diuen els Rockefellers que venen ells, no? Per exemple, els Roosevelt també venen de Neuwied. Els Hoover, que un va ser durant 50 anys, més de 50 anys, el jefe de la CIA, és a dir, que sabia tots els secrets dels Estats Units, i el seu germà... em pensava que era la CIA, el FBI, bueno, res. I el seu germà president dels Estats Units. Doncs aquests també venien de Neuwied, i quines casualitats, a Neuwied hi sortia tothom, no? Bueno, doncs es pot establir alguna relació entre això? Esclar, en Jaume I, aquí us poso la biografia que ha fet en Cingolani. En Cingolani ha fet una biografia molt interessant, perquè sovint talla la narració per dir a Catalunya no es pot explicar res. Almenys una queixa d'un acadèmic que diu que a Catalunya no es pot explicar res és una cosa per tenir en compte, no? Jaume I no és cap secret, que tota la vida va anar amb Guillem de Rocafull i Arnau de Rocafull. Aquest parell hi eren també a Moret, quan el rei Pere el Catòlic el van assassinar. Els reis no es maten mai, però amb ells sí que el van matar. I mentre la mainada dels reis, les Montcada, les Covilles i tots aquests, eren enganyats a Narbona. Aquest parell, ja ho dic, o sigui, sempre van estar amb en Jaume I amunt i avall. De manera que, si no m'equivoco, en Guillem de Rocafull va ser el primer virrei de Mallorca, després d'entrar a Mallorca. Un virrei ha de ser algú de Sant Real. Aquí ningú s'ha preocupat per saber qui era Guillem de Rocafull, o sigui, se'l cita, però jo no he sabut trobar ni tan sols estudis acadèmics o de divulgació, no hi ha absolutament res, no? Per exemple, quan entren a València, també en el repartiment, el que va sortir més beneficiat, diuen que era un fill bastard de Jaume I, després en Guillem de Rocafull i després l'Arnau de Rocafull. La mare d'en Jaume I, la Maria de Montpeller, quan fa el testament, doncs el meu fill Jaume I, després Guillem de Rocafull i després Arnau de Rocafull. Dius, hi ha alguna cosa, no? Hi ha alguna cosa de molta proximitat, sobretot quan veus el testament de la Maria de Montpeller. Això, agafem-los d'aquesta gent en sé més per el que han dit els francesos, tot i que diuen allò de i llavors van anar a Espanya, que no pas per el que diuen els catalans. Per exemple, el cas de l'Arnau era força més gran. De fet, tenia la mateixa edat que la Maria de Montpeller, per fer-nos una idea. L'Arnau de Rocafull, quan ja era gran, va anar a Nan, que és la Ruerga, que diu a Beiron, perquè és com es diu modernament, al Castell d'Algues, i va anar-hi a batre moneda. I dius, qui és que bat moneda? Un vaquer, no? O sigui, és a dir, crea moneda, que és el que deia, no? Que és el que feia a l'Orde del Temple, crear moneda, o és el que fa el catòlic ara, crear. Llavors, en Guillem, en canvi, que era més jove, es va instal·lar a Albatera, que llavors era terra de frontera. El negoci de la guerra és un negoci que també és modern, però en aquell lloc era molt bo, perquè hi havia 3 contendents. És a dir, hi havia els castellans, hi havia els catalans, hi havia els, diguem-ne, andalusins. I ells s'instal·len allà, de manera que, o sigui, el negoci de la guerra, simplement, tu vols guanyar, bueno, me demanes diners, tu vols guanyar, me demanes diners. I no els importa demanar diners, i més diners, i més diners, perquè saben que si guanyen es quedaran un de l'altre i ho podran tornar. I el que ha perdut, doncs mira, tota la vida, com ha passat potser amb Alemanya, amb les 2 guerres mundials, doncs anar pagant tota la vida. Per tant, en Guillem de Rocafull, el germà banquer, fa exactament el mateix que el seu germà. S'instal·la en un lloc i dona crèdit a un i l'altre. I això ho sabem també per coses, diguem, acadèmiques. Per exemple, la filla d'en Jaume I és casada amb Alfons X el Savi, era el Savi perquè tenia un llibre per aprendre a jugar als daus. Doncs llavors la filla d'en Jaume I escriu al seu pare i diu, papa, hem perdut Múrcia. Llavors el papa va a Múrcia, el recupera en 10 minuts
i li passa la factura a l'Alfonsés del Savi. Dius, potser ningú va entrar a Múrcia, és igual, no? La qüestió és fer diners, no? Bueno, això d'aquest parell, d'aquests Rocafulls, ja hem dit, sí. La Maria de Montpeller, que és molt interessant en aquesta història, diguem-ne que és la mare d'en Jaume I, aquesta senyora, ja hem dit que havia deixat com a testament al seu fill Jaume I, a l'Arnau de Rocafull i en Guillem de Rocafull. L'Arnau de Rocafull, de fet, té la mateixa edat que la Maria de Montpeller. Ara faré a l'Arnau de Rocafull les poques coses que sé dir. Va ser el primer de la nissaga, de la nissaga de Rocafull, que es va dir Arnau. Si ara entreu al Facebook, veureu que hi ha un Arnau de Rocafull, que és un descendent directe d'ell. O sigui que encara ha continuat fins ara. I si mireu els amics que té aquest senyor, us semblarà que esteu en un Facebook del segle XII. Perquè ja totes les grans famílies d'aquella època, tots són els seus amics. És una cosa espectacular, no? Aquest Arnau, la seva mare era Isabel de Rocafull. El seu pare era Ramon d'Andusa. El que van fer va ser, al moment de casar-se, canviar el fill, que es posés Rocafull per davant, perquè no es perdés el nom de la família. Llavors, clar, veus aquest Arnau de Rocafull, que amb 36 anys, és quan es casa per primer cop. 36. I dius, tu ets l'hereu. O sigui, ho han fet tot perquè el cognom de la família no es perdi i tu t'esperes fins als 36 anys, que llavors eren molts anys, per tenir una criatura. O sigui, per continuar la saga del Rocafull. Què has fet durant 36 anys? No? Perquè no costa res. Bueno, no costa res. A algú dels dos li costa més, no? Però no costa res continuar la saga. Bueno, això, clar, fa ballar el cap perquè si agafem un precedent molt semblant, aviam, ara ve la part difícil, ens hem de preparar. La Maria de Montpeller diuen que era, o sigui, la seva mare era Eudòxia de Comnena, i a l'època deien que la seva mare era la filla de l'emperador de Bizanci. Això ho deien els poetes. Ara modernament es diu que és la neboda. De manera que aquesta dona, com a filla o neboda de l'emperador de Bizanci, era una dona de sang real molt important. L'Eudòxia, quan venia per casar-se a Barcelona amb Alfons el Cas, seguint l'acadèmia, Alfons el Cas es va casar amb una senyora de Castella, i llavors l'Eudòxia va dir, bueno, doncs va anar a Montpeller i es va casar a Montpeller. I dius, és un casament molt menor, perquè encara que ara es digui que aquesta senyora era neboda de l'emperador de Bizanci, a l'època es deia que era la filla. Llavors la filla de l'emperador de Bizanci va a Montpeller a casar-se amb un senyor d'una població que tenia 150 anys de vida, o 200, no? Aquest senyor de Montpeller era Guillem VII, em sembla. Llavors, us he dit abans, no? Quan parlava de Sant Fulcrà de l'Odeva, que tenia dos masos, que eren a Montpeller, el que abans encara no era Montpeller, després ho va ser. I aquests dos masos els van heretar les seves germanes, o sigui, les germanes Rocafull. De manera que podíem interpretar que aquest senyor Guillem era un senyor d'aquesta família. O sigui, que no van anar a buscar ningú de fora, sinó ja el tenien a casa seva. Per tant, i bueno, això altres ho han dit també, no? Que aquests Guillems eren Rocafulls. I diu, tot i així, perquè la família Rocafull era molt important, aquest senyor potser no era el més important de tots, no? Llavors, tenim que la Maria de Montpeller, que és la filla de l'Eudòxia, es casa amb en Pere el Catòlic, que era el fill d'Alfons el Cas. És a dir, el casament que havien de fer els pares i no es va fer, el van fer els fills. Bueno, no sé quina explicació donen, no? Perquè la Maria de Montpeller, en 13 anys, a Montpeller no la volien ser del ser. La van casar amb un senyor de Marsella, que tenia 64 anys, i li va durar un any. I després la van casar a Comenja. O sigui, sempre casaments menors, quan en realitat estàs parlant d'una gent que ve d'una nissaga molt important, que són els emperadors de Bizanci, no? Aquí jo hi veig una manipulació, no? Com si tota aquesta gent no fossin tan importants, no? Val. En el casament aquest de la Maria de Montpeller i Pere el Catòlic, que es van casar a la seu de l'Orde del Temple, una altra vegada, a Montpeller, un cop casats, en Pere el Catòlic va marxar. Se'n va anar. I al cap de 2 o 3 anys, no sé quants, la Maria de Montpeller va dir, tinc un fill. O sigui que seria una gestació llarguíssima, de 3 o 4 anys. Això és impossible, no? I bueno, ja sabem també que el rei Pere
En aquest nen li deia Pere, a la mare li deia Jaume, al final la documentació catalana li deia Pere Jaume, així no s'emprenyava ni ningú i al final va quedar fixat en Jaume. Llavors, si establíem un paral·lelisme amb un cas molt anterior, és a dir, també la història català ho ha vist, no? Que Jaume I i Guifré el Pilós s'hi semblen molt, massa. Jo havia defensat aquí també a l'Institut de Història que els pares de Guifré el Pilós eren la Duoda i en Bernat de Septimània. Ara no repetiré per què, ja s'ha afirmat. La Duoda i en Bernat de Septimània, quan es casen, en Bernat de Septimània se'n va, diuen que va anar a París. I al cap de 2 o 3 anys, la Duoda diu, he tingut un fill. Dius, igual que la Maria de Montpeller, exactament igual. 14 anys després, la Duoda té un altre fill, que seria Bernat Plantapilosa. Per això abans he dit això, els Plantapilosa és aquesta Pilosa, és la família Rocafull, no? I just un any llavors, en aquest cas sí que hi va haver un problema. Bernat de Septimània va baixar, ella estava a Usès i ell estava a París, i li va prendre tots 2 fills. Hi va haver un conflicte. I l'any següent neix Guifré el Pilós. De manera que aquestes històries de Perceval i tot plegat, alguns, per exemple, Alexandre Dolofeu ho va veure molt clar, jo ho veig molt clar que Perceval és Guifré el Pilós, que la mare agafa i la mare. Per què? Perquè si ha tornat a tenir un fill, tornarà a baixar aquell de París i hi haurà molt de... hi haurà problemes, no? Però és molt curiós. Després, si agafem, tornem a Jaume I, que estan Guillem de Rocafull i Arnau de Rocafull. Arnau de Rocafull és molt gran i Guillem de Rocafull té gairebé la mateixa edat que en Jaume I. Hi ha tot un paral·lelisme entre uns i altres, no? Es pot escarbar més, Ara ho faig així una mica més senzill perquè potser és complicat o potser no, però jo ho trobo que està completament calcat. I és exactament la mateixa família. De fet, tot el que sabem d'això seria a les gestes. Torno a reivindicar en Zingolani, perquè les vaig llegir fa poc, i en Zingolani ja ho diu que les gestes són falses, completament falses, però fa una pregunta molt interessant. Què pretenia el falsificador? Però, a més, es fa tota una sèrie de preguntes, totes sense contestar-ne cap, perquè ell està en el món acadèmic i no les pot contestar, però almenys sí que les pot fer. En fa moltes, que són gairebé les mateixes preguntes que em vaig fer llegint Jeroni Pujades, que precisament es basa en la gesta per establir un ordre cronològic dels comtes de Barcelona. Però, dins d'aquest ordre cronològic, ell discuteix el mateix ordre cronològic dient que és fals. I donant tot d'indicacions perquè poguéssim reconstruir tota aquesta falsedat. De fet, en tot això, el que falta és una família, sempre. És la família Rocafull. La família Rocafull desapareix sempre del mapa. Si agafem la família Rocafull, els que siguin, ens els inventem i els anem col·locant, doncs tot acaba lligant. Sobretot perquè aquesta gent eren els que finançaven. A vegades ens preguntem d'on surten els diners. Diguem, no, en Jaume I era molt fort, amb això no n'hi ha prou. Amb 3 o 4 encara una pallissa i s'ha mort. No? Ha d'haver un poder molt més important al darrere. I és precisament el finançament aquest. No? Llavors, tornant amb això d'en Franco, doncs, la meva idea és aquesta. No? El que fa és l'homenatge a en Rockefeller, quan ell ve, doncs agafo el teu parent i faig això perquè em dic, tot va endavant. Pensava que duraria més, jo ja ho tinc tot enllestit, si teniu preguntes, si això... M'ha demanat primer. Hola, també per citar-te perquè... Sí? De coses que hi ha anat perdut, però era sobretot quan has fet les diapositives que s'han aportat a Amèrica. Jo he dit, home, aquí podem dir coses, perquè Sant Guillem del Desert, fundat a Sant Guillem, Sant Bona, aquest senyor és l'únic de Barcelona en Institut. És el pare, precisament, del primer mostre de Barcelona. Jo crec que un vincle directe amb la conquesta de Barcelona i del desplaçar de Barcelona. Exacte. És el que faltava de dir, és a dir, ha agafat Carlemany com la figura més important
Llavors, Guillem de Tolosa, el seu cosí, que estava per allà baix. No, Guillem de Tolosa és el més important. Totes les nissagues aquí venen d'ell, totes. Després, els companys de Tolosa, com de Tolosa, gràcies a l'Hospitàlia, gràcies a l'Hospitàlia. Això, són els Plantagenet. Aquests gent són la família reial que no són dels reis. No sabia, tu tens la corona, que t'envaï, això té el després, clar, les comptes aquestes dels Urgells i els comptes de Barcelona, per exemple, els Pilosa, els Pilosa van ser contra Barcelona, que és comptes d'Urgell, que toquen a ser un mateix, i després vas a moltes idees dels Pilosa i de al final, tots acabaran sent Plantagenets, que són les cometes de raig. També estic una vegada. Els manoicos. Amb d'ells. Coses que no diuen a la societat, però tot és comú. El fet és que Pere no podia adivinar la seva dona, i ho explica ja en primera persona. Diu, la meva mare es va posar les proves dispensada del meu pare, i el meu pare va engendrar pensant-se que anava allí com va ser l'extranjera per tant. No sé, la veritat que hi podia haver-hi, jo ja que de 3 anys, sobre els que coneixia tant. Sí, bueno. De fet, avui al WhatsApp, és que posa un com a les universitats, jo vaig tractar amb la universitat que va corregir la universitat, que tenim universitats. El 1219, el convent expressarà dels amics de Santa Caterina, que avui diuen cap i peix, on es formava el clínic neurològic, que fos el professor especial. Allà, la universitat del Parell, s'ha escoltat la universitat, no ho sabreu. Vull dir, és el bisbe de Magallot que està al costat del Parell. Entens? I el 1219, ja en el primer que té 12 anys, signa l'ordre de fundació de la universitat, que és la més bestial de França, perquè és més antiga, però el fons també és la universitat de Montpellier, que fa famosa, posant la Xina, que s'estudia a la Xina i tot això. O sigui, Montpellier es fa una cosa que es fa donar unes vistes que és bestial. Tot el que hi ha voltat d'això, la importància de Montpellier, o sigui, és un... I, bueno, el fet que això sempre li durant ve l'Esdòcia, l'Esdòcia que passa molt Sí, i l'altre més. Per què passa per Montpellier? Sí, això és un casament menor, és desproporcionat. És que anava de camí, si bé no va arribar al costat, a veure... No. Deia el barco, i el barco anava per coses de venir cap aquí. Hi ha una... No sé si tu hi... Sí, bueno... I que pot tenir una explicació. Una cosa, amb això que has dit de les robes, que l'havien enganyat, a la crònica que jo tinc d'en Jaume I és que hi ha versions diferents, no? A la que jo tinc diu els meus pares mai CBC. BC en occità, vull dir que no van fer res. Ho diu així. I llavors em sembla que és en Bernat Desclot. Les cròniques, les robes de llibre dels peix, que s'ha dit cada primera persona, jo crec que és de llibre dels peix. Bueno, jo deia el llibre dels peix. No, per això deia, la versió que jo tinc, diu... No, el llibre dels peix d'en Jaume I. No, per això et dic, la versió, almenys la que va fer edició 62 o així, diu, mai CBC. Li va recomanar al professor de història de Joan Carles I, no li diguis perill. Bueno, ell havia... Sí. Jo crec que m'ha semblat en un moment que tot l'origen del nom aquest com no occità. Ells eren occitans, llavors... Que la pregunta és, aquest nom occità és per l'origen català de la sud, no? I per l'Avui. Sí, bueno, es transforma també en Rocabertí.
O sigui, els Rocabertí són els primers Rocafull que arriben a Catalunya. Exacte. Oficialment vindria de Rockefeller, que seria un cognom de Neuwied, d'Alemanya. D'una zona que ara està desballestada, que no hi ha res, dins de Neuwied, que es diu Rockenfell, segons ells. Wied, amb D. És amb D. Sí? Ah. No se sabe. Sí. Sí, és a dir, hi ha una versió oficial, que també l'he dit més o menys, que és la dels Rockefellers, que fan venir d'aquell lloc, i diu, allà ens dèiem Rockefeller. De fet, hi havia un corredor de motos o no sé què, que se'n deien així, que també era de Neuwied. Però és que, bueno, en part, Rockefeller, un anglès ho pot pronunciar, o sigui, la pèrdua d'aquesta consonant no cal, no? Però, bueno, això, clar, aquests que fan bromes sí que diuen, clar, Rockefeller, o així, o en francès, diuen, és un joc de paraules, llavors Gengis Khan era Mataró. I no, hi ha molta més coses darrere, no? No ho sé del tot bé, jo havia llegit això, que el Rocabertí és la primera branca dels Rocafulls que entren a Catalunya. Parlada, sí. Sí. Esclar. Les lletres antigues que diuen De Rocabertí, no sé si trobarà mai encara, però Rocafull. És la primera branca. Sí, no sé... De fet, hi ha un fet curiós. He dit que en Guillem del Rocafull, el que estava menjant primer, s'havia establert al Batera. D'aquesta família no se n'ocupa ningú, però sí que vaig trobar aquests erudits de poble que van als arxius i han reconstruït la genealogia. Doncs resulta que tots els Rocafulls del Batera es van anar casant amb el Rocabertí de Parlada, un cop darrere l'altre, no? Com sabent que era la mateixa família. Això podria ser una pista, no? Si no trobem un Rocafull, trobem un Rocabertí. Són els que van portar els carbonistes a Espanya. A Espanya. Parlar. Sí, a veure, això és el poble aquest que dius que tots diuen que és allà. Sí, inclús Eisenhower. que tots dius, mira, que són tots gent d'aquest poble. O dels votants. O dels votants. Llavors, a Alemanya, d'aquest poble, hi ha alguna cosa significant. Els nazis tenen alguna referència d'aquest poble. Bueno. Una cosa allà que nazis també buscaven al final, això. Has trobat alguna relació? No, però és una bona pregunta. No hi havia pensat per això. Però m'havia interessat més Coplença, que estava just al costat. Però, esclar, també Coplença segurament... Mira, ja et dic que els Giscard d'Estany va néixer allà i precisament escapant de la guerra. De la Primera Guerra Mundial, això, Però, mira, és per investigar-ho, és la manera. Sí, que estaven ben trobats. Si els nazis van anar allà per alguna cosa és perquè alguna cosa podien amagar. No sé, Corrència ja m'he escrit a Alemanya, que l'he terminada, Koblenz, sí. No, jo ho deia perquè... Això no català. Sí, jo tinc el Google Maps que em posa... I Z final, sí. Sí. No, jo dic que aquestes poblacions, si van tenir relació amb Catalunya, s'han conservat el nom d'abans. Llavors, el Google Maps directament ja me l'ofereix. O sigui, jo no he tocat res aquí, no? Me posa Coplença directament. Sí, català. El simbolisme del gran moviment que hi ha El simbolisme de... el gran
No el conec, aquest monument, mira. Doncs tot això m'ho vaig apuntant, això dels nazis també. Amb un càrrec, tots sabem que és guardari de Jaume I. I també és cert, dit per historiadors de Madrid, o per gent d'aquí, que la Càbala era guardària amb els càrrecs. Llavors, quina relació s'ha de tenir tot clar? És a dir, la Càbala és el coneixement, diguem, original, i com s'entén que potser pugui ser la presentació del coneixement original o sempre que s'ha de tothom, perquè en realitat la guerra contra els càrrecs podia ser perfectament una guerra contra el coneixement, una guerra contra el fet que el poble tingués el coneixement, perquè els càrrecs el que intentaven era això, i defensar els càrrecs eren presentar-los separats. No sé, això per sort una mica tot a una mateixa cosa. Tot molt proper, tot molt el fet que després als Estats Units ha sigut el centre neuràlgic de creixement capitalista, és igual, tenim el creixement. I el fet que justament aquest coneixement i la base de la Càbala hagi pogut ser coneixement d'això, i hagi anat a través d'aquest. De fet, aviam... No hi ha moltes coses, però crec que totes estan Sí. Bueno, això, el món càtar, segurament hem de treure el gra de la palla, perquè també els esotèrics s'hi han ficat i han explicat unes històries que per mi no tenen res a veure. No? Però sé que en Jaume I és un gran protector de jueus, els té a Girona, a Barcelona, a tot arreu. No? I, curiosament, això, una cosa, bueno, ja me'l guardava per després. En David Rockefeller era jueu sefardita. Sefardita de Sefarat, o sigui, tampoc ve d'Alemanya, no? Llavors, amb aquest coneixement dels càtars, clar que m'hi he volgut ficar, no? Però, és a dir, no seguint les línies d'aquestes esotèriques, que si feien això, feien l'altre, que això no m'ho crec de cap manera, però, per exemple... Com? Per què tenia que ser No, vull dir, perquè no li trobo la lògica, no? És aquest món com de fantasia, no? Si hi havia un bisbe que no era bisbe, que feia això, el cas, per exemple, Montsegur, el van tirar a terra i el van tornar a reconstruir. Llavors, al tornar-lo a reconstruir, que ara hi van allò a fer... hi ha una paret que és el solstici d'hivern, l'altra paret és el solstici d'estiu, doncs dius, aquestes parets no hi eren abans, s'han fet després. Però llavors es va allà com a buscar l'essència càtara i dius, no, t'equivoques, aquest castell està reconstruït seguint línies solars. Possiblement el castell anterior no era així, saps? Per això dic que moltes coses no me les acabo de creure, no? No, si hi ha una lògica sí, no? Però en aquest cas, per exemple, venerar aquestes dues parets com vingudes del món càtar, dius, no, després dels càtars el van tirar a terra el castell. El que passa que és molt curiós que juntament amb després dels càtars, actualment la Càbala té cap a Catalunya i els grans centres cabalístics al món eren Girona i Barcelona. I curiosament els càtars, si algú els defensava, eren els més catalans. I per tant, encara que sempre s'ha intentat separar a nivell històric el catarisme de la Càbala, si tot això s'està mantenint juntament, les defenses del Pirineu, que no és el creixement, tot això està molt relacionat. Hi ha un cas que és també amb en Jaume I, després apareix Ramon Llull. Ramon Llull sembla ben bé el filòsof d'aquesta gent, no? I una de les coses que proposa Ramon Llull i que ho ha aconseguit és separar el coneixement. Dir, hi ha un coneixement per l'elit i un coneixement per la plebs, i nosaltres som plebs. És a dir, que hem de gratar per arribar a l'altre coneixement. En canvi, en aquest món càtar o així, es veu que el coneixement era compartit. És a dir, dius... per això el món càtar a mi m'acosta d'arribar-hi, o no, pot ser que l'he trobat, no? Però en aquest sentit ens han enganyat, ens han dit, no, això era així, no? I no, han separat el coneixement, inclús ara, no? O sigui, ara ens podem creure, bueno, vaig a la universitat, em trec 7 doctorats i ja ho sé tot. No, segur que hi ha un altre coneixement que no hi tenim accés. Bueno, això ja és filosofia, per això. Una pregunta més? No,
continuar amb l'ell. De fet, aquesta connexió entre la cava i els càtars que venen de Tartus, la primera déu monoteista que ve de Pèrsia, passa a través d'Egipte, passa a través del déu monoteista que no ha fos a Egipte i arriba als càtars. Passa per l'Orient Mitjà, on hi ha la cava, però estic que un nexe d'unió, o menys parlant i molt altre, pot ser per tant, no així l'estat a fusta de la província d'Espanya. Una pregunta. I a l'explicació dels Estats Units, com el que hi ha la situació? Bueno, això és bona aquesta. De fet, jo seguia el que ells han dit, que ells venien d'Alemanya. A mi és molt difícil trobar que ells hi van anar des d'Anglaterra i que la fundació és feta seva. Però si vos saps que he dit que des d'un Arnau de Rocafull hi ha tot un seguit d'Arnaus de Rocafull fins ara, doncs hi ha un quadre dels, diguem-ne, creadors dels Estats Units, hi ha quadres diferents per això. I n'hi ha un que hi ha una persona que està d'esquenes. És a dir, a tots se'ls veuen la cara menys amb un. Llavors, clar, jo no recordo això on ho vaig trobar-ho, perquè de fet també ho volia ensenyar i ho dec tenir amb un disc dur. Deien, aquest senyor és Arnau de Rocafull, precisament, que és el que va fundar una societat d'amistat entre França i els Estats Units. I estava amb aquesta gent. Llavors també ens trobem aquests d'Estany, que eren com el Lliscard d'Estany, lluitant a la guerra d'independència dels Estats Units, etc. No? O aquests personatges misteriosos, com George Washington, que també fill de cranquers pobres, no va poder anar a l'escola, però de cop es converteix en una persona com celestial. El tenen pintat al Capitol pujant al cel. No? És un món difícil, no?, d'arribar-hi. I això que dèiem dels càtars és una interpretació meva, per això, o sigui, no feu cas, no? O sí. En el món, diguem-ne, asiàtic, encara s'ha dit que aquell Alexandre el Gran havia nascut a Europa, a Göteborg, i havia baixat fins a Cadis, que és on estaven els dolents, etc. No? Això, deia, a Europa s'ha pogut esborrar des dels monestirs, però no es podia esborrar fora d'Europa. De manera que fan néixer Alexandre el Gran en una altra època, a Macedònia, per fer una Carpàcia, que allà no podien tocar res d'aquest coneixement. Llavors, si tornem a Europa, és molt curiós com, per exemple, inclús Credent de Troyes escriu Alexandre i després modernament diuen quin Alexandre. Diu, bueno, hi ha hagut un papa que es deia Alexandre. I diu, sí, però també Alexandre el Gran. Però Alexandre el Gran no pot ser, perquè Alexandre el Gran estava lluny. I hi ha tot de traces d'Alexandre el Gran, això ho han dit, algun daci ho ha dit, que estan tapades per Carlemany, precisament. Carles el Magne. No? I llavors, amb això que et deia els solsticis i les parets i tal, si reduíssim el món antic al culte a una persona o al culte solar, no? Doncs veuríem que els càtars el que estaven fent era el culte a la persona, en aquell Alexandre el Gran. I d'això, inclús a Catalunya hi ha traces, o aquest enrotllar, que a la Catalunya Nord hi ha tot de megàlits, que és la taula d'enrotllar, el llit d'enrotllar, etc. I en el món que ens ha arribat, Rotllà i Carlemany estan junts, quan en realitat està parlant del temps dels megàlits. És a dir, és com si fos la manera de tapar una tradició. Hi ha alguna més en això. És que, això, culte solar. Llavors, per exemple, la figura de Jesucrist, sense voler ofendre ningú, és precisament la unió d'aquestes dues coses, del culte solar i del culte a la persona. És a dir, tant pot ser que faci el sermó de la muntanya com que faci el mateix de peixos, caminar sobre les aigües, amics pescadors, etc. No? I potser d'una manera de vendre un personatge nou als que estaven d'una banda i de l'altra banda. Però, bueno, això és... La pregunta només dels maçons, perquè no ens hagués observat, hi ha la maçoneria molt lligada amb els estudiadors de... Bueno, de fet, per això ensenyava això, perquè la casa del temple és una relació directa amb l'ordre del temple i en canvi hi ha el 33 grau dels ritus escocesos de la maçoneria. Jo a la maçoneria exactament no sé... Mira, per exemple, en aquest cas, mira, això... veus el número 1733? Això em va cridar l'atenció perquè a la catedral de Girona també hi ha aquest número, 1733. Però en canvi a Girona no té res a veure amb la façana ni res, o sigui, el número hi és allà.
Llavors, això ho vaig fer fa molt de temps. Vaig trobar el gran masó d'aquest lloc. No, aquests són dels ritus escocès. Sí. Doncs hi havia la foto d'aquest 1733 i a sota deia, com tots sabeu, aquest número no és una casualitat. I dic, ja ho dic. Ja ho dic. No és una casualitat. Que a Girona són dues rajoles. I de Rossetó, exacte. Sí, de molt lluny, sí. Doncs és 17 graus, 33 minuts. Si agafeu en Colom, quan arriba a Amèrica, i en un mapa aneu mirant què estava fent, estava voltant als 17 graus 33 minuts sense parar, com si busqués alguna cosa per allà, no? De manera que inclús els historiadors, els castellans, diuen en lo que parecía un viaje de placer, perquè no ho entenen. Diu, què fa aquest? Diu, és allà que hi ha l'or, és allà que hi ha la península, i en canvi se'n va a altres llocs. I això, quan vaig veure això, vaig resseguir-ho i és 17 graus 33 minuts. I és també a Àfrica, el lloc just on surt el corrent per anar cap a Amèrica. I dius, bueno, és molta casualitat, no? No, és que vaig conèixer un masó i aquesta referència que hi ha el Prospero, jo era l'oficina de l'administració automàtica, que estava bastant primes de molta relació, i va rebre a casa seva el Bushmara, o sigui, hi havia un Johnson, d'aquesta manera de ser. I estava connectat amb el príncep Liechtenstein, que era una merdeta, eren pagesos, i va convertir en la indústria més important de fabricació d'armes per la construcció. Armes són les pistoles que acaben a la construcció, les Kilty, estan fetes a Liechtenstein. I tots els del món li compren a Liechtenstein perquè és maçó. I aquest fabricava unes coses, unes peces especials, una cosa de la fàbrica seva, Duisburg Pràctica, i el comissionado de Duisburg Pràctica. Vull dir, però, va, sí, que no sé ni què està fent. Estava mentida, que era la nostra mañana, amb la diferència de René Montcallet, a mi cada estat aquí, tornant amb els de la Richard Pons, i em van introduir en aquest món, però vull dir que els maçons els ciutadans. Sí, bueno, de fet, també, diguem-ne, si hi ha un coneixement, que és el que deia d'en Ramon Llull, que diu, no, hem de separar el coneixement, la maçoneria seria un bon instrument per separar-les, per anar-te iniciant en aquest altre coneixement i anar pujant de grau, però esclar, jo des de fora no sé ben bé com funciona, no? I es diuen moltes coses, no? Però allò per intuïció dius, podria ser una manera, no? Només amb unes persones, és a dir, com si, en aquest cas sí que hi hauria escala social, per dins, no? Alguna pregunta més? En Koeman no pot venir, o sigui, m'ha de preguntar a mi. Bueno, senyor, res més, ho deixem, no?